A l'hivern fa molt fred i sempre estic arrufadet. Amb la neu jugarem i un ninot de neu farem. La primavera és alegria, els colors i les olors de les flors fan que tingui més energia, gràcies a aquests meravellosos dies. A l'estiu fa molta calor i tothom vol la frescor. Amb els amics menjaré un gelat i amb els pares un granitzat. A la tardor castanyes farem i cançons cantarem, mentre a casa fem panellets amb la iaia ben calenta. Tots a taula, a dinar, que ja està a punt de menjar. Quina bona flaire que fa, la carn i el parmesà. Primer els entrants, que són d'arròs. Ara els donen a agradar tant que no ha quedat ni un tros. Després el primer plat, que és carn a la brasa. I el segon plat ve després, que és sopa de carbassa. I per fi els postres, i una mica de cava del nostre. Aquest és un bon dinar que tots voldrien menjar. Molt bé, Ivan. El poema sense sentit. No tinc ganes de fer un poema, només vull jugar. Ja el continuaré demà, però l'haig d'acabar. Si penso segur com sortirà, només m'haig de concentrar. Ja m'he tornat a quedar en blanc, vaig a fer un poema d'un cranc. No hi ha res amb què rimar, necessito buscar un altre tema. M'haig d'aclarir, només m'haig de calmar. Haig de fer quatre estrofes, estic molt cansat. I si faig un poema de xefs, culleres, però si ja l'he acabat. El coronavirus ha arribat, hi ha molta gent infectat. Quin virus més estrany, qui ho hauria dit fa un any? Té corona, però no rei, tot i que vol imposar la seva llei. El govern ens ha ordenat que a casa estiguem confinats. Quantes setmanes seran? Quina incògnita més desesperant. A casa haig d'estar i un munt d'hores passar. Fent deures i jugant, la família està sent molt important. La felicitat. Aquest és un sentiment que et fa estar content i comences el dia amb molta alegria. Sento una gran felicitat quan estic al teu costat i és un sentiment que m'acompanya fins la nit quan em fico dins del llit. La felicitat és de color groc perquè és com una garnada de foc. La felicitat és d'un color brillant que llueix com un diamant. Espero que la felicitat sigui la meva companya de vida i que faci que la setmana sigui més divertida, perquè amb la felicitat res no té massa dificultat. El yo-yo és el millor perquè és molt rodó i gira a la perfecció. Amb el yo-yo sóc molt bo i per això em declaro campió. El yo-yo gira molt millor amb molta pràctica i coordinació. Quan el yo-yo et deixi descansar, em faig un massatge a la mà per l'endemà tornar a començar. Un bon amic és molt mal trobar i quan es troba l'hem de cuidar. La família la tenim i no la podem canviar, però els amics sí els podem triar. Un bon amic no se'l falla. Si un dia et falla, s'ha d'oblidar. Quan començo a rimar, jo ja no puc parar, em sento titànic, que va al mar i navega sense parar. En només tocar el llapis, la mà se me'n va i sense donar-me compte, les paraules faig rimar. Per un poema vell, l'inspiració has de buscar, i dins del teu cervell la pots trobar. I per anar acabant, m'he divertit tant que el temps m'ha passat volant. Ja. El confinament. Ja no puc més, estic fastiguejat. El confinament em té molt alarmat. Dies de casa, sense visa, sense fer res. Sense acampades, dies amb família, dies amb alegria, dies amb avorriment, i un dia ens quedarem sense vent. I el maleït virus ens ha deixat sense res, tots bojos i sense accés. En un ocell sense d'animals, hi ha uns quants pirates en busca de legals. Sense por ni covardia s'embarquen en una travessia. Vestits amb un barret i un pegat, i amb un lloro al braç es preparen al combat, i es treuen les espades quan veuen un rival. En busca d'un tresor per aconseguir diamants i or, en una illa on el mapa es troba dins d'una botella. Finalment un dia troben el tresor, amb molta valentia i valor. Un pirata conclou que vol començar una altra història de nou. Els llibres. Llibres de misteri o d'aventures. No sé què llegir. Són molt diferents uns i altres. No em puc decidir. Els llibres d'aventures són divertits, emocionants i a vegades poden ser intrigants. En els de misteri, no saps què passarà, si la policia se'n podrà sortir o el lladre s'escaparà. Al final, n'agafaré d'un altre estil, per exemple, de màgia, que converteixen un gat en un fil i a mi això em fa molta gràcia. Acabando. A la primavera, la calor s'altera. Els ocells omplen el cel i les abelles comencen a fer mel. Els ametllers tenyeixen de blanc tots els camps joves.
Pluges d'aigua reguen tots els camps, deixant l'hivern en un abans. La neu ja s'ha fos i el verd torna rabiós. Aquesta és la primavera, l'estació de l'any que més s'espera. Ja! L'estiu. M'agrada l'estiu perquè tot és ben viu i pels carrers tot és molt festiu. A l'estiu, a la platja anem i les hores d'estar a l'aigua mai acabem. I si no, de cara al sol ens tombem. A l'estiu, a l'escola no tenim i tots ens divertim, per això l'estiu agraïm. També de viatge anem i nous jocs coneixem i tots feliços ens acomiadem. Visca l'estiu! Hola, sóc la Martina García Martínez i vaig a 6è A. Avui us recitaré el meu poema titulat El personal sanitari. Quina sort tenim de tenir els metges i les farmacèutiques d'aquí. Mentre que ells passen risc, jo estic al meu pis sense cap mena de risc. I no ens podem oblidar de les infermeres, que elles ens cuiden de molt bones maneres. I si a casa ens quedem, tots junts guanyarem. Sisplau, investigadors, no toqueu el dos. Portem-nos bé i així tot sortirà com ha de ser. Queda't a casa, fent carn a la brasa i disfruta de la vida que va ser ella qui et convida. Em sent al llarg de casa. El poema es titula L'avorriment. A casa m'he de quedar avorrit com una ploma. No sé a què jugar o si menjar-me una poma. Una sèrie puc mirar o fer els deures que m'han posat. M'hauria de pensar ja que sóc un empanat. Un llibre escriuré per matar l'avorriment. Quin tema li posaré? Vaig a buidar la ment. Crec que ja m'he decidit i no vull donar-li més voltes. Ja no cal que vagi al llit, ara escriure unes quantes notes. La llarga quarantena. Ja portem un temps a casa, estirats i sense fer res, amb el mòbil o la tauleta i si no mirant TV3. Divendres 13 vam començar i el dia encara no ha arribat. Som dimecres 18 i la quarantena ja ens ha cansat. Sigui Netflix o sigui Movistar, això ja s'està fent massa llarg. Ja no sé quina sèrie mirar, tant de bo poder sortir a caminar. Una estona de lectura i manualitats, o bé deures i jocs entaulats, són algunes de les idees per estar confinats. Un bon horari en programat, que ens permet estar activats, per no estar tot el dia al mòbil enganxat. La tecnologia té de bo que permet no sentir-se sol. En videotrucada, Insta o TikTok, els amics els sents a prop. Aquest Covid-19 ens està ensenyant que estar junts és important. A casa i col·laborant, la salut anem cuidant. No tinc por ni estic nerviosa. Fer-ho bé és important perquè el virus no es vagi encomanant. Les nits són màgiques, plenes d'estrelles. Alguns dies són massa fosques, però la lluna sempre ens il·lumina. Hi ha nits de tempesta, en les quals surten les bruixes, a fer gresca i molesta en aquelles nits tan negres. Hi ha nits de festa, en les quals estem amb amics, surt la il·lusió i ens il·lumina la gresca. Hi ha nits de somnis i d'altres d'insomnis, però la lluna sempre ens protegeix dels malsons. Les vacances d'estiu. M'agrada la sensació de calor, ja que el sol produeix escalfor. M'encanta banyar-me en el mar, la presència de la brisa és espectacular. En aquesta època no m'agrada estar parada, em sento més lliure que una bona onada. El sol a mi m'il·lumina, sempre camino per la sorra cristal·lina. Amunt i avall i de viatge ja m'he anat, preparo les maletes que el dia ha arribat. M'agrada visitar llunyans paratges, em sento bé observant els paisatges. L'estiu pot ser bo o dolent, professors o volant parapent. La qüestió és passar-t'ho bé, estigui impacient perquè vull que arribi l'estiu que ve. L'estiu. L'estiu comença amb diferents emocions, perquè els hi dius adéus als amics, però en vacances 3 mesos seguits. Normalment no t'avorreixes, moltes coses per fer, molt temps lliure i t'ho passes superbé. Molt de temps de família, diversió i emoció, per saber on anirem el pròxim mes d'excursió. També pots passar el rato en una platja o en una piscina. L'important és passar-s'ho molt bé i no deixar res per fer. Pots menjar gelats i fer una mica d'esport, però després no arribar a cola i engreixar-te com un porc. L'estiu ja s'acaba, arriba la festa major. Només vols més vacances com si fos la fi del món. Pau Inglés. Fi. El coronavirus. El nou virus anomenat coronavirus ha fet que ens quedem en quarantena 40 dies mirant la telenovela. Tothom avorrit com un pare de pessic fa el possible per no sortir. A casa ens hem de quedar i així el virus no s'escamparà. Les mans ens hem de rentar per així el virus no enganxar. L'avorriment hem de combatre cuinant una bona pasta, jugant amb el germanastre, perquè l'avorriment ens mata. El virus volem que marxi i així ningú l'enganxi. Em fa molta il·lusió jugar amb els verds. Al bàsquet li tinc molta passió. La pilota jo vull botar.
però m'he d'esforçar. Sort que m'ajuda l'entrenador a remuntar la coordinació. Un partit hem disputat i la derrota ens ha dominat. Però el nostre entrenador ens ha animat i diu que el següent partit el guanyarem, si ens esforcem. El dilluns hem entrenat. Mira que bé que ens ho hem passat. 2 dies més d'entrenar i el partit a guanyar. La victòria ens hem emportat i l'equip s'ha motivat. Una pinya hem format i tots junts ho hem celebrat. A la nit fem una festa per celebrar la victòria. Algunes cançons he cantat i el poema he acabat. L'estiu. Es diu que l'estiu tot el que viu. Comencen unes vacances amb moments inoblidables. M'agrada banyar-me al riu mentre un pardal fa el seu niu i tot seguit menjar-me un gelat mirant pel terrat. Abans de banyar-me al mar, monto de crema solar. Em poso el banyador i cap a la platja l'emoció. I ara ve el millor. Ha arribat festa major. Per la nit, música disbauxa i molta rauxa. La primavera. Quan el mar s'acaba, comença la primavera. Es fon la neu que al terra estava, mentre es canta la cadernera. Es desperten els animals, aquells que estaven dormits. Volen bonen els pardals i tots els camps ja estan florits. Els dies comencen a allargar-se. La tarda és daurada i dolça. I ja no fa falta tapar-se amb aquella bufanda rosa. Com m'agrada la primavera. La mare diu que la sang altera. I aquests dies de confinament m'he donat el que m'agrada realment. Els meus avis. Tinc una família molt gran, però no em puc oblidar dels avis, que són els més savis i els moments que no s'oblidaran. La meva àvia Rosa sempre està alegre, és molt bona persona, estar amb ella és una meravella. Josep es diu el meu avi, com es deia el meu besavi. Estar amb ell és molt divertit i mai m'he avorrit. I per mala sort, els meus altres avis no els he conegut. Però si estiguessin aquí, els faria una abraçada ben fort i segur que haguessin rigut. Hola, sóc l'Andreu i aquest és el meu poema, que és inspirat en el que estem passant ara, que és el confinament. Confinament, canvis. I tot va canviar. D'un dia a un altre, tot va canviar. Ja no s'escolta els cotxes en marxa. Els nens corren, cantant, parlant. Tot va canviar. Només escoltem el cant de la naturalesa. Els rius corren amb la seva aigua. La natura es manifesta. L'aigua corre, més pura que mai. Els animals caminen sense que ningú els porti. La natura està viva. La natura es manifesta. No tot és dolent de la vida. Aprenem que tot el dolent ens deixa alguna cosa bona. Aprenem a aprofitar i valorar. Aprenem de l'amor de Déu. No ens rendim, encara hi som a temps de canviar i començar de nou. Continuem el viatge per aconseguir el nostre somni. Aprèn a viure, no et rendeixis. Adeu, gràcies pel viscut i el que toca viure. Ara viuré, no per ser perfecte, sinó per viure el moment. Perquè la vida està feta de moments i no em penso perdre pel camí. Felicitats a tots.